Molt bé, doncs bona tarda. Contenta de fer aquesta conversa conjuntament amb en Jordi Portabella, el director de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, i avui amb dos dels premiats, el doctor Josep Tabernero i la Sílvia Osuna. I realment és quan passem de l'abstracció a la concreció, quan parlem de talent, quan parlem de recerca en el nostre país. Ara, recentment, hem vist com més de 50 projectes vinculats al Covid, doncs es desenvolupaven des de les institucions de recerca i coneixement a Catalunya. Doncs bé, com tenint el potencial que tenim, ara el concretem amb dues persones, de les quals jo, repassant-me els currículums, i després ja, Jordi, entraràs una mica més en el que és el perfil concret de recerca. A mi em crida l'atenció el complex que són, en el sentit que no només hi ha la formació acadèmica, per exemple, en el cas del doctor Josep Tabernero, la formació acadèmica, que també complementa amb formació empresarial, també, és ADS, alhora també doncs, l'activitat docent a la universitat, complementada també a nivell internacional, participant en diferents societats vinculades a l'oncologia. I jo crec que fan doncs, que sigui aquest perfil amb una visió molt, molt transversal, no? Molt 360 graus i un excel·lent professional. I de la Sílvia, doncs, també, ostres, aquí felicito perquè ja amb el poc temps que fa que es dedica a la recerca també ha tingut molts premis i també hi torna a confluir una altra vegada també aquest vector internacional que considero també molt, molt, bueno, doncs, molt apropiat, molt, molt enriquidor en aquest context global en què ens movem. Tenim clar des de la Generalitat, des del Departament, que o som una societat que basa el seu creixement en el coneixement, i és aquest coneixement el que ens permetrà després gaudir d'un major benestar a tots nivells, social, econòmic, o ens estarem equivocant de model. És per això que hem impulsat també el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, i com deia, passant de l'abstracció a la concreció, en dos casos concrets, Jordi, si vols, doncs, comentem una mica els seus perfils. Moltes gràcies, consellera i presidenta de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Comparteixo aquest esperit de voler que Catalunya cada vegada més sigui una societat de coneixement més sòlida i que tinguem capacitat d'innovar i d'afrontar el futur en base al coneixement i amb la translació d'aquest coneixement a una millor qualitat de vida per la ciutadania en general. Voldria agrair també tant al Josep Tabernero com a la Sílvia Osuna les facilitats que ens han posat per poder fer aquest vídeo, aquesta conversa gravada, perquè realment doncs, el Covid ens ha complicat la vida més a uns, desgraciadament, que a d'altres. Nosaltres estem entre els privilegiats que hem continuat treballant encara que en el cas de la consellera Àngel Chacón diríem que molt, però hem pogut continuar fent la nostra tasca. Sabem que les vostres agendes són agendes de ferro, molt ocupades, i sempre heu tingut l'amabilitat de dir-nos que sí, que busquéssim com fer-ho, però que hi seríeu. I, per tant, crec que quan al davant tens dos premis nacionals de recerca, doncs és motiu per agrair-ho. I lògicament també us vull felicitar. Us vull felicitar perquè els premis nacionals en aquest moment, en el vostre Premi Nacional del 2019 és a la trentena edició. Vosaltres ja sabeu que tant a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació com el Govern de Catalunya treballen conjuntament per aquests premis, per prestigiar la ciència, per prestigiar la recerca i la innovació i per transmetre-la, per disseminar-la en el conjunt de la població. I, per tant, tenir dues persones tan destacades com sou vosaltres en els vostres camps respectius, doncs no fa més que estar contents de la mateixa selecció que han fet el jurat. I això és important. És a dir, els premis us els dona un jurat.
un jurat que està format per 9 persones. Aquest any darrer, el 2019, doncs eren 5 senyores i 4 senyors que pertanyen als diferents camps de coneixement i que cada any canvien. En aquest sentit, el Josep Tabernero, amb el qual vam tenir possibilitat de coincidir durant uns anys en el patronat del Bio, jo crec que si es diuen només dos aspectes del seu currículum, queda perfectament identificat. Per un costat, és director del Vall d'Hebró Institut d'Oncologia i per l'altre és el cap de servei d'oncologia del Vall d'Hebró. És a dir, recerca i vocació de servei per a les persones que estan malaltes. I crec que aquest és el resum que permet que ens expliquis què és el que estàs fent ara. Perquè si començo a explicar tot el que portes fet, tots els teus reconeixements internacionals, tota la teva trajectòria, la capacitat que has tingut de fer recerca, de crear spin-offs, de fer acords público-privats, és a dir, ens acabaríem el període de gravació. Per tant, et faria una pregunta molt senzilla, si em permets. En aquests moments, en què esteu centrats i per què et vas voler centrar en els aspectes oncològics i especialment en aquesta translació de la recerca a la clínica per ajudar la gent? Moltes gràcies. Són moltes preguntes a la vegada, però el primer que és agrair a l'honorable consellera Maria Chacón i també al senyor Jordi Portabella per les vostres paraules i, com no, a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació que hagi pensat en mi per aquest premi, que fa especialment il·lusió. I felicitar-vos per aquests 30 anys, no? Aquests 30 anys de reconeixement de la tasca de molts investigadors, de moltes institucions, investigadors i investigadores del nostre país. I en aquest cas concret, en el meu cas, jo també vull fer extensiu aquest premi a tots els investigadors i investigadores del Bio, perquè això és una feina de tot. Una mica comentant el que em preguntaves, el meu cas concret, jo em vaig dedicar a l'oncologia mèdica perquè vaig pensar que era un camp en el que hi havia molt a fer. Quan fa 35 anys com estava la situació del càncer i la revolució que tots anticipàvem, especialment pel coneixement del genoma humà, vaig veure que era una àrea en la qual hi havia molt a millorar, perquè la situació no era bona. De tota manera, la motivació principal, en el meu cas, per dedicar-me a la recerca oncològica, va ser el coratge que tenen els malalts que tenen càncer sempre demostren un coratge per tractar la malaltia, i sí que vèiem que era una àrea on podíem integrar molt la recerca bàsica i poder fer que els tractaments dels malalts fossin cada vegada millors i que també poguessin fer prevenció de la malaltia. I l'única manera de traslladar aquests avenços de recerca bàsica a benefici pels malalts és el que vam dir, i nosaltres vam participar també amb aquest nom, la recerca translacional, que és aquella que mira sempre les necessitats del malalt, els problemes que té el malalt, i pren avantatge del que es pot fer en el laboratori i intentem traslladar sempre aquests nous avenços en diagnosticar millor la malaltia, en tractar millor la malaltia o en prevenir-la millor. I, de fet, gràcies a aquest tipus de recerca va néixer el Bio amb l'estreta col·laboració amb la resta de centres que formen el campus de Vall d'Hebró, en particular amb l'hospital, però sobretot també voldria esmentar la vinculació que ha tingut el mecenatge privat que des del primer moment va complementar el finançament públic i ens ha permet fer aquest tipus de recerca i situar el Bio, el Vall d'Hebró Institut d'Oncologia, com un centre de recerca clínica innovadora dels més influents en el món i un dels tres més importants a Europa. Realment, en la composició del Bio heu anat escollint persones que també tenen molt de valor afegit, que aporten molt, i s'han creat aquestes sinergies que, com bé deies tu, es creen a vegades entre l'espai públic i l'espai privat, i per altra també doncs, aquesta capacitat mutualista entre els diferents investigadors que formen part d'un institut
de recerca tan elogiat i tan prestigiós com és el bio. I això que ens agradarà, que totes aquestes persones també puguin assistir, diguem, en el lliurament dels Premis Nacionals d'enguany, que, conseqüència de la pandèmia, hem hagut d'aplaçar, però que, de moment, pendent de que pugui validar-se definitivament a nivell de presidència, doncs es podria realitzar el mes d'octubre. Aquests premis, com dèiem, tant la consellera com tu mateix, com jo mateix, seran una mica especials perquè, al ser els trentens, hem volgut fer una reflexió sobre la importància de la ciència per a l'espècie humana. Què és el que ha portat la ciència a l'espècie humana? Com ha millorat les prestacions els humans a partir doncs, de les aprenentatges que han anat aplicant de la recerca i de la innovació. I en aquest sentit, la doctora Sílvia Osuna, que és guanyadora del Premi Nacional de Talent Jove, que és obvi, però és per menors de 40 anys, doncs forma part també d'un grup d'investigadores que han guanyat aquest premi i que també han deixat empremta tant en la recerca internacional com en la recerca a Catalunya, algunes d'elles de caràcter biomèdic, per exemple, la Núria López Vigas, altres doncs, farmacèutiques especialitzades en botànica, però ja sabem lo important que és la botànica en la farmàcia, com la Creu Casas, que va ser la primera persona de gènere femení que va guanyar el Premi Nacional ja, afortunadament, fa un grapat d'anys. I ara ens trobem amb una persona de nova generació que ens porta a un camp de recerca àmpliament multidisciplinari i que te l'has de mirar bé de prop perquè és aquesta química computacional aplicada, en concret en l'àmbit de la bioquímica, que en el vídeo que vam gravar i que després es veurà en part en els Premis Nacionals, vèiem que tenia una bellesa extraordinària. Cridava l'atenció. Encara que estigués una pantalla i tu parlessis la mar de bé i fos molt interessant el que deies, els ulls se t'anaven cap a la pantalla. No? I en aquest vídeo també deies que tu combinaves el que era la ciència més estricta amb les belles arts, que t'agradava combinar-ho. I de seguida em va venir a la imatge de les universitats humbolianes de finals del 19, principis del 20, que van donar tant i tant fruit, Schrödinger, Einstein, que discutien contínuament d'ètica. Clar que amb el que investigaven quasi bé era forçat discutir d'ètica. Eh? Però parlaven d'ètica, de cultura, de filosofia, de disseny. Aquest element, que penso que és generacional, de ser tan d'entrada multidisciplinari, doncs fa que generi molta tensió. No? Generi molta tensió i que tinguis ja en aquests moments una amplíssima trajectòria, tot el jove que ets, que siguis una professora ICREA, però només els millors a Catalunya, les millors i els millors, són professors ICREA. I la pregunta simple, perquè em passaria el mateix amb el doctor Tabernero, és per què vas centrar-te en l'àmbit de la química? Per què dintre de la química vas voler anar en l'àmbit del computacional? Per què aquí vas centrar-te en el disseny? I què és el que et va portar no només a treballar, sinó a l'inquietud personal que va dir, no, és que jo, és això el que vull fer. Quantes preguntes. En primer lloc, m'agradaria també agrair-vos, donar-vos les gràcies per aquest reconeixement. Em fa moltíssima il·lusió i és una gran empenta per continuar treballant en el camp i fent recerca. I també felicitar-vos per aquests 30 anys. Doncs bé, sí, per què? No? Doncs
Com bé has dit, sempre a mi les belles arts m'ha agradat moltíssim sempre pintar i va arribar un punt a la meva trajectòria, no?, que havia de decidir què volia fer, que volia ser gran. I bé, vaig decidir estudiar química. No? La química m'apassionava, m'agradava moltíssim, la bioquímica en especial. Vaig decidir tirar per aquí, però no en cap moment vaig veure com una renúncia a les belles arts, no? Perquè estic totalment d'acord amb el que comentaves, no? Aquesta visió de estem fent recerca, però la recerca és molt àmplia, no? És a dir, les belles arts donen tota una creativitat que és clau també per a l'hora de tirar endavant amb la investigació i de trobar sortides a les possibles dificultats que et trobes al llarg del camí, que són moltes. I per què la química computacional? Bé, a mi em va apassionar el fet de la idea d'amb un ordinador poder aprendre, poder entendre com funcionen les reaccions químiques, no? Com es passa d'un reactiu a un producte. I la química computacional et dona aquestes eines per tal d'entendre el detall molecular, no?, del que està passant. I en el meu cas concret, la nostra recerca, el que fem és aplicar aquestes eines de la química computacional, però també desenvolupar-ne de noves, per adquirir un coneixement sobre com funcionen els enzims. I aquest coneixement després l'apliquem per a dissenyar-ne de nous perquè facin d'altres funcions. No? I potser perquè s'entengui una mica més el que fem, hauria d'explicar no? que un enzim és una proteïna i aquesta proteïna s'encarrega d'accelerar les reaccions químiques que tenen lloc, per exemple, al nostre cos. I llavors el nostre objectiu és intentar agafar aquests enzims, fer-los canvis a la seva estructura per tal de que puguin fer d'altres reaccions d'interès a nivell industrial. I bé, la química computacional en aquest punt és molt clau perquè només amb simulacions, amb l'ordinador, doncs som capaços de predir quins canvis els hem de fer en l'estructura dels enzims per canviar-los la funció. I llavors això fa que a nivell de laboratori s'hagin de fer molts menys assajos, cosa que econòmicament doncs és favorable. Bé, de fet, a mi, si em permeteu, evidentment tots els premiats doncs, em fan molt de respecte, els hi tinc molt de respecte i reconeixement, però m'agrada també especialment que la Sílvia hagi estat també premiada perquè ens manca, Sílvia, encara molts referents amb talent femení en l'àmbit científic. Ens estem perdent la meitat del talent del nostre país per aquesta desproporció que hi ha de dones ocupant doncs, posicions en l'àmbit, sobretot això, de l'àmbit científic. Per què passa això avui en dia encara si hi ha les possibilitats estan obertes a tothom? Jo crec que és també degut en gran part aquesta manca de referents. Si no hi ha referents femenins, les persones no identifiquen, les joves no identifiquen que també poden arribar a ser-ho. Jo aquests dies, doncs, arrel de tots els programes que hi ha hagut també de televisió, de debat, d'experts, no?, amb tema Covid, anava mirant si a les taules hi havia dones que fossin metgesses, doctores o científiques, epidemiòlogues, I gairebé en un 80% eren homes, no? Per tant, doncs fer aquesta crida també als joves, a les joves especialment, en que no es posin aquest marc mental limitatiu, en el sentit que també en aquest àmbit, en l'àmbit tècnico-científic, doncs poden excel·lir, no? Per tant, penso que gent com tu sou referents i que obriu portes per aquestes noves generacions. Igual que aquest és un element que tenim encara, un deure a fer com a societat, i l'altre és també una major transparència del que és la recerca,
en l'àmbit del teixit productiu, no? Com traslladem aquesta recerca, tota aquesta innovació que es fa en el teixit productiu. Som excel·lents elaborant papers en general, però ens manca encara moltíssim a fer per traslladar això a nivell empresarial també. Sí, de fet, referent a això, a aquesta transferència de coneixement, no?, del que fem, en el nostre cas en particular, bé, nosaltres, com parlava, no?, de que estem centrats en dissenyar nous enzims, això és un punt que és bastant interessant per a la indústria, no? I és interessant perquè els enzims, com deia, doncs, són molècules que fan que les reaccions químiques vagin més ràpid, i aquestes molècules s'anomenen catalitzadors, i per tant els enzims són els catalitzadors que coneixem més eficients, més selectius, més específics, val? I treballen a temperatura ambient i a pressió atmosfèrica. Per tant, si nosaltres siguéssim capaços de tenir enzims per fabricar tot el que nosaltres volem fabricar, podríem fer-ho de manera molt més eficient i molt més verda. Per tant, això, la recerca que estem fent és en aquest sentit, té una... Bueno, la transferència, no?, és bastant, bastant òbvia. I llavors també totalment d'acord amb la falta de referents, no?, de dones científiques. Jo crec que això està canviant en aquests últims anys i espero que d'aquí, no?, quan celebrem els pròxims 30 anys de la Fundació, doncs que això hagi canviat i que no haguem d'estar discutint sobre la falta de, no, de dones en recerca. Mm. Certament, si mirem els premiats que s'han produït en els Premis Nacionals, es veu com hi ha una concentració en els darrers anys. És a dir, que això fa que tant la consellera com tu tingueu raó en l'anàlisi, no? És a dir, cada vegada estem incorporant més gent en el sistema de recerca i innovació de gènere femení, però venim d'un passat en el que hi havia un predomini molt important a nivell de gènere masculí. Si agaféssim l'última dècada, es comença a equilibrar, però si s'agafa 30 anys, no. I, per tant, si en una dècada s'equilibra, vol dir que els altres 20 estaven molt desequilibrats, no? Per tant, doncs, és veritat que aquesta, amb els mateixos termes que explicava la consellera, diguem, de no perdre cap possibilitat de tenir bons investigadors i investigadores i d'aconseguir treure-li un rendiment pel conjunt de la societat a totes les persones que tenen què aportar amb recerca i amb innovació, doncs és de ben segur un dels elements que caracteritza, doncs, les societats modernes, el moment en el que ens trobem, igual que també la caracteritza aquesta col·laboració público-privada. I aquí els dos casos, tant en el cas del Josep Tabernero, del doctor Josep Tabernero, com en el teu cas, doncs estem davant de dos investigadors que no només investiguen, sinó que també fan alguns elements relacionats amb el públic o privat. En el cas del doctor Tabernero, també fa una translació, diguem, clínica i també altres figures que donen la composició total del sistema de recerca. De fet, tant la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació com el Govern de Catalunya ja fa un temps van incorporar un premi que era el Premi de Col·laboració Público-Privada. Per exemple, en aquesta mateixa edició que vosaltres heu guanyat, el Premi Nacional de Recerca i el Premi Nacional de Recerca de Talent Jove, doncs els guanyadors són l'empresa RICO conjuntament amb l'UPC. Sí, el coneixement ens genera competitivitat, ens posiciona també, no?, respecte a la resta de països i institucions, però jo crec que hi ha un element importantíssim, que és el factor humà,
vist des de dues vessants. El doctor Tabernero ens comentava que el que el va motivar en ell era el coratge, no? El coratge dels pacients. Jo crec que qualsevol, i especialment en l'àmbit de la medicina, no? Qualsevol recerca actuació ha de tenir sempre al centre el pacient, fins i tot qualsevol estratègia, no? El tema del patient-centered és internacional, però de vegades l'oblidem, no? Jo crec, i arrel també, vaig participar personalment en un projecte del Centre d'Innovació per la Seguretat dels Pacients del Fordy Health de l'Hospital d'Igualada, i jo recordo aquest concepte, jo que no vinc ni de la medicina, ni de la infermeria, ni d'aquests àmbits, em sorprenia encara com s'articulava tot un conjunt de procediments sense tenir en compte el pacient al mig de tots, no? Moltíssimes vegades. Per tant, quan la gent senti parlar de recerca, hauria d'entendre que no només ens ajuda a ser competitius, sinó que ens ajuda a millorar la qualitat de vida de les persones. Hem vist aquests dies, arrel del Covid, com pengem tots dels avenços en recerca, ens hi penja la vida, no? Ens en depèn la vida. I això va gràcies a la tasca que realitzeu vosaltres, els investigadors, i també gràcies a infraestructures que ens posicionen i ens permeten avançar. Quan algú li expliquem que, per exemple, el Mare Nostrum 5, el supercomputador, doncs és una infraestructura que ens posiciona com a país i que és molt necessària per la recerca, potser la gent no ho relaciona, però és quan, per exemple, les investigacions que fa la Sílvia, no?, d'aplicar models matemàtics a problemes que venen del món de la química, sense aquest supercomputador no passaria, no? Per tant, és tot el conjunt de l'ecosistema que ens permet doncs, posicionar-nos i avançar, no? I en aquest sentit, ja dic, com jo penso que ningú com el doctor Tabernero, sent els malalts a prop, els té interioritzats en cadascuna de les activitats que fa, i jo crec que aquest és un element molt i molt important, el factor humà. I com les noves tecnologies impacten en les persones, també, no? De vegades no tenim aquest concepte del human factor engineering, com els avenços tecnològics impacten també en els pacients. Efectivament, consellera, no hi ha cap dubte de que la recerca que fem avui suposarà el tractament del demà. I si avui tenim bons tractaments és perquè fins ara hem fet molta recerca. Una recerca que, com deia, està centrada en el malalt. Nosaltres no tractem malalties, sinó que tractem malalts amb tota la complexitat que té un malalt. I per cada malalt volem fer una estratègia diferent, que això una mica és el focus del que és la medicina de precisió, la medicina personalitzada. En el nostre cas en concret, sempre el que volem fer nosaltres doncs, és teràpies a mida, en funció de les característiques del malalt, en funció de la biologia i de les alteracions que té cada tumor, i amb això nosaltres hem invertit molt doncs, en poder disseccionar bé les característiques de cada tumor i oferir les millors alternatives de tractament que podem. És veritat que encara hi ha molts tumors, malauradament, doncs, que tenen un pronòstic que no és favorable, però sí que ens focalitzem amb el tractament i amb la investigació de tot tipus de malaltia, en el nostre cas, malaltia neoplàstica. És veritat, de totes maneres, que en aquesta medicina de precisió, si mirem una mica amb els últims anys el que ha passat, hem vist introduir moltes coses, no? Hem vist introduir, per exemple, la immunoterapia. Nosaltres sabem que el sistema immune està en el nostre organisme, està per defensar-se de les infeccions, però també de les transformacions de les cèl·lules cap a cèl·lules tumorals, però per múltiples mecanismes aquest sistema immune està adormit en la majoria d'ocasions, però avui en dia hem descobert com amb algunes malalties el podem reactivar i fer que sigui una bona arma terapèutica al malalt. Avenços com, per exemple, la biòpsia líquida, que ens permet tindre una imatge dinàmica del tumor, no solament centrant-se en una biòpsia convencional que diagnosticam amb el tumor com si fos una foto d'altíssima qualitat, però no ens permet veure l'evolució espontània que tenen la malaltia. Fets com la subclassificació dels tumors. Abans parlàvem de càncer de mama, de càncer de colon, de càncer de pulmó. Avui en dia parlem de molts tipus diferents, perquè coneixem que la malaltia és diferent, característiques biològiques diferents, i per tant s'ha de tractar
d'una manera més acurada, depenent de les característiques del tumor de cada malalt. I això són molts anys d'investigació. Hi ha molta gent darrere, molts grups d'investigació a tot el món que comparteixen dades, i al final del dia la investigació és l'esperança per, lògicament, per la població sana, per la societat, però també, efectivament, pels malalts que pateixen un càncer, que és una malaltia, com sabem, és molt prevalent a la nostra societat, i mica en mica anem millorant la supervivència d'aquesta malaltia, encara que la malaltia o la incidència del càncer estigui augmentant, en part per l'envelliment, però també per factors que mirem de corregir mica en mica. I volia finalitzar fent un apunt per la igualtat. Nosaltres, això probablement és molt temàtic i àrea dependent, però nosaltres estem molt orgullosos que la nostra institució hi ha més investigadores independents que investigadors independents. I, de fet, això també se'ns ha reconegut. És veritat que probablement a les àrees biomèdiques hi ha una tendència molt anterior a que les dones tinguessin posicions de lideratge, però, bueno, en tot cas, jo crec que coincideixo plenament que és una anomalia el que no hi hagi la mateixa representació i que, per tant, entre tots hem de fer un esforç per afavorir precisament que no hi hagi en aquestes diferències. A mi m'agradaria també afegir, bueno, ja que la consellera no ha comentat el tema del Mare Nostrum, no ho he, quan he parlat de la química computacional no ho he mencionat, però sí, clarament nosaltres, a la nostra recerca, depenem de l'accés a aquestes infraestructures, no? I per tant, la recerca, evidentment necessitem tota aquesta inversió i aquestes simulacions que nosaltres fem aplicades al disseny d'enzims es poden també aplicar, evidentment, en molt, bueno, l'àmbit d'aplicació és molt ampli, no? I, per exemple, també per estudiar relacionat, no, amb la recerca del doctor Taverner o amb el càncer, doncs també es poden fer simulacions per mirar doncs, com inhibir diferents proteïnes clau en el procés de... En aquest càncer. I llavors només destacar, ja per acabar, doncs que en recerca també, bueno, també ja s'ha dit, no? Però que en recerca és clau el treball en equip. I tot i que no solem, bueno, a mi m'agrada fer l'analogia amb el fet de pujar una muntanya, no? Solem associar, no, que solem recordar el nom de la persona que puja l'Everest, però no recordem que aquesta persona va poder pujar o van poder pujar perquè tenia un equip de gent que estaven allà ajudant-lo i donant-li suport. I bueno, i això només m'agradaria acabar fent aquesta reflexió, no? Que els premis aquests, doncs, al final, doncs, reconeixen la trajectòria d'una persona, però aquesta persona ho pot aconseguir gràcies a l'equip que hi ha al darrere. Els vostres referents també són referents de la societat. En qui heu confiat més vosaltres al llarg del vostre procés d'aprenentatge? Més recent en el cas de la Sílvia i molt més ja experimentat en el cas del Josep Taverner, del doctor Josep Taverner. En el meu cas, jo he tingut la sort de tindre molt bons referents que m'han ajudat molt a poder tirar endavant. No els podria citar tots, no? Però jo crec que m'agradaria potser precisar en àrees diferents de la meva vida. En el començament de la meva formació com a metge vaig tindre un referent, que era el doctor Josep Maria Domènech, que em va transmetre entusiasme per la medicina. I això és una cosa molt important com per la recerca, no? que les persones siguin entusiastes. No? Després vaig tindre la doctora Carmen Alonso, ja oncòloga, a l'Hospital de Sant Pau, que em va ensenyar a tindre compassió pels malalts i veure, aprendre, doncs, el coratge que deia abans i tot el que hem de fer pels malalts, posar-los al mig de les nostres decisions. Sí que és veritat, en els últims anys, més hi ha lligat el que és la recerca i la necessitat de tenir capacitat per innovar i per intentar aconseguir una millor medicina pel futur. Doncs el doctor Joan Massaguer i el doctor Josep Baselga van ser referents per mi, no? Però sí que és veritat, una mica com apuntàveu abans, que ara tenim tots una visió molt transversal, no? I aquesta col·laboració transversal
s'ha fet en part espontàniament, però també s'ha de dir que el govern de la Generalitat ha promocionat moltes accions perquè àrees tan diferents com és la supercomputació, com és la genòmica bàsica, com la recerca clínica, la recerca transnacional, treballem a la vegada. Jo crec que això és tenir realment una visió de futur, de poder tirar endavant el que la societat cada vegada sigui millor. I per altra banda, com comentàveu abans, crec que és molt encertat el que s'hagi afavorit la col·laboració pública o privada. A mi sí que vull mencionar que em va fer molta il·lusió que en l'any 2011 el Premi Nacional al Mecenatge Científic, de fet, se li dediqués al senyor Pere Mir, que era el president de la Fundació Cebets, que ha sigut una de les nostres societats civils que ha col·laborat amb nosaltres junt amb les fundacions de la Caixa, del Banc Bilbao Vizcaya i la Fundació Fero. No? Però jo crec que aquest és un aspecte que és molt important. La recerca és de tots, el país és de tots i tots hem de fer el màxim possible per poder fer que la recerca tiri endavant, perquè això, a més, donarà molt més valor a la nostra societat. Sí, en el meu cas, només molt breument, els meus referents han estat els que jo vaig, els meus directors de tesis, no? En primer lloc, el doctor Miquel Solà i el doctor Marcel Suart, que em van ensenyar doncs, com fer recerca des d'una universitat petita, com és la Universitat de Girona, no? I llavors després també el meu supervisor de postdoc, el professor Ken Hauck, de la Universitat de Califòrnia a Los Angeles, que bueno, llavors em va ensenyar també doncs, la seva visió de la recerca, que era molt similar a la visió de Miquel i de Marcel, però diferent. No? I llavors aquestes diferents maneres de fer recerca doncs, m'han enriquit i m'han ajudat també a l'hora de muntar el meu grup de recerca i de fer la recerca que fem. Vosaltres parlàveu ara de referents i en primer lloc vull agrair la tasca que està fent en Jordi Portabella al capdavant de la Fundació perquè ens ajuda a fer divulgació, a donar a conèixer doncs, el que és la recerca en general a Catalunya, encara molt desconeguda a la nostra societat. Potser arrel d'aquesta pandèmia molta més gent comença a entendre que en depenem, que la nostra vida també depèn de la recerca. I ara parlàveu de referents i per nosaltres, vosaltres, doctor Josep Tabernero i també la Sílvia Osuna, sou referents. Moltes gràcies perquè contribuïu a posicionar el nostre país. Contribuïu també a fer la nostra economia també més competitiva, contribuïu sobretot al benestar social i heu apostat per fer aquesta recerca aquí al nostre país. Per tant, el govern de Catalunya, en nom del govern de Catalunya, un immens agraïment. En aquesta pel·lícula tothom hi té un paper, vosaltres l'heu fet, l'esteu fent excel·lentment. El nostre és de dotar-vos del marc estratègic del marc normatiu perquè pugueu fer aquesta feina amb més facilitat i dotar de recursos, necessaris recursos al nostre sistema de recerca. Esperem que aquest Pacte Nacional per la Recerca, que tot just s'acaba d'aprovar amb la unanimitat de tots els participants, sigui això, un marc referent, un punt de partida i que vosaltres només us hagueu de preocupar per fer el que esteu fent ja de manera molt excel·lent, que és fer recerca i contribuir a l'avenç de la nostra societat. Moltes gràcies en nom del Govern de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies.